Comarques.doc. La comarca del Vallès Occidental està situada dins la Depressió Central, abraçada per les comarques del Bages, el Baix Llobregat, el Barcelonès i el mateix Vallès Oriental. La comarca del Vallès Occidental, situada entre les serralades litoral i prelitoral, ha estat sempre una important cruïlla de comunicacions amb les comarques interiors de Catalunya i les del nord i el sud del rerepaís barceloní. El Vallès Occidental és un territori divers, densament poblat i ple de contrastos. Hi podem trobar espais de gran bellesa natural, com la Serra de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, els Cingles de Gallifa o la Serra de Collserola, però també indrets profundament transformats per la industrialització i l'impacte de les comunicacions entre les dues conques del Besòs i del Llobregat. Dalt del cim més alt de la comarca, el Montcau, podem gaudir d'una vista panoràmica excel·lent, només comparable a la que es pot observar des de la Torre Fòster de Collserola, emblema de la nova era de les comunicacions. Les ciutats industrials de Sabadell i Terrassa comparteixen la capitalitat de la comarca. El Parc Tecnològic del Vallès és un exemple que el Vallès Occidental s'ha convertit en un dels nuclis de desenvolupament econòmic, social i cultural més importants de Catalunya. Altres institucions significatives són la Universitat Autònoma de Bellaterra, o la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. Travessant Collserola pels túnels de Vallvidrera, entrem a la comarca pel municipi de Sant Cugat del Vallès. Aquesta vila, alhora, acull un dels monestirs romànics benedictins més importants de Catalunya. El seu claustre, d'harmonioses dimensions, destaca entre els més bonics de Catalunya amb capitells finament esculpits que ens mostren escenes de la Bíblia i altres de bèl·liques. A l'interior de l'església, el retaule de Tots els Sants de Pere Serra és una de les obres més apreciades. Fora del monestir, es pot contemplar el seu espectacular rosetó que ha donat peu a l'elaboració dels típics rosetons del monestir. A recer del monestir va sorgir i créixer una vila agrícola i ramadera que actualment gaudeix d'equipaments esportius i culturals de primera categoria i ha esdevingut un model de ciutat envejable. Des de Sant Cugat podem accedir al Parc Natural de Collserola, veritable pulmó verd per als nuclis urbans del seu entorn. Enmig de la frondosa vegetació del parc s'hi enlaira l'ermita de Sant Medir, una fita important d'aquesta serra en què cada any, per la festivitat de Sant Medir, se celebra un tradicional aplec. Ben a prop de Sant Cugat hi ha la vila de Rubí. L'església parroquial de Sant Pere, reformada al segle XIX, conserva l'antic portal gòtic. Enlairat dalt d'un turó hi ha el castell de Rubí, amb elegants finestres gòtiques, seu del Museu de Rubí i de múltiples activitats culturals. Rubí compta amb diverses institucions d'ensenyament, entre les quals hem de destacar les Escoles Ribes i el seu notable edifici de gran bellesa arquitectònica. Records i testimonis del Vallès agrícola i ramader els podem trobar precisament al Museu de la Pagesia de Castellbisbal, població molt pròxima a Rubí
que mostra una col·lecció interessant d'antigues eines de pagès i de la història agrícola local. La ciutat de Terrassa, tradicional i innovadora, seu de l'antic bisbat d'Ègara i protagonista de la primera industrialització a Catalunya, disposa d'un patrimoni medieval i industrial de primera categoria. Del seu passat medieval, val la pena visitar el castell Cartoixa de Vallparadís, seu del Museu de Terrassa, i sobretot el conjunt monumental de les esglésies romàniques de Santa Maria, Sant Pere i Sant Miquel, que constitueix un dels exemples més antics i ben conservats de Catalunya. Sota la cúpula de l'església de Sant Miquel hi ha la piscina baptismal reformada per Puig i Cadafal, seguint la interpretació d'aquest temple com a baptisteri. Ciutat de fàbriques i xemeneies, destaca per la seva bellesa incomparable el vapor Aimeric, Amat i Jover, seu del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, amb 22.200 metres de superfície que mostra l'evolució de la ciència i la tècnica. Aquest conserva els espais energètics originaris de principis del segle XX i una gran nau construïda amb volta de maó pla. La seva visita ens conduirà per l'evolució de la tècnica i la ciència a Catalunya. Els Minyons de Terrassa s'han convertit en els darrers anys en un dels seus atractius principals. Competint amb les clàssiques colles de Valls i Vilafranca del Penedès, dibuixen magnífics castells humans. Terrassa és una ciutat viva, industrial, universitària, amb una rica vida associativa i cultural. El seu Festival Internacional de Jazz compta amb figures de primera fila d'àmbit mundial i ha donat a la ciutat una projecció important. Des de Terrassa, passant per Matadepera, entrem al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i Serra de l'Obac. Format per quasi 10.000 hectàrees repartides entre el Bages i el Vallès Occidental, el Parc de Sant Llorenç està format per petites valls d'alzinars i pinedes i cingleres altives de conglomerats amb nombroses fonts, coves i avencs. Tot caminant, pugem dalt del cim de la Mola, el més alt del massís, on es troba el monestir romànic de Sant Llorenç del Munt. Aquest monestir d'estil llombard, construït al segle XI, fou la seu d'una congregació de monjos benedictins. La Mola ha esdevingut una fita emblemàtica de l'excursionisme vallesà, des d'on es dominen unes belles vistes de les terres del Vallès. Ran del Coll d'Estenalles hi ha el Centre d'Interpretació del Parc, que ofereix una exposició permanent i un audiovisual. Pel parc hi passava el camí ral de Barcelona a Manresa, travessant la Serra de l'Obac.
El tram senyalitzat des de la Barata fins al pont de Vilomara és el més ben conservat. L'hostal La Barata era el més famós de tots els hostals del Camí Ral i està documentat des del segle XIII. Al límit amb el Bages i el Baix Llobregat hi trobem Vacarisses, als peus del característic Cingle Gran. Al centre de la vila hi ha l'església parroquial dedicada a Sant Pere i Sant Feliu. Des de la vila podem admirar el singular massís de Montserrat. Erigida sobre el poble hi ha la Torrota, torre circular romànica. Des de Terrassa, una carretera bonica i tortuosa ens porta cap a Rellinars. Amagatall de maquis i bandolers, a la Serra de l'Obac, s'hi erigeix el paller de tot l'any i el castell de Bocs. És recomanable desviar-se cap a la Casa Nova de l'Obac, antic mas dedicat a la viticultura que avui és un interessant centre d'interès cultural i d'esbarjo. Rellinars, accidentat pels contraforts orientals de l'Obac, és ric en fonts i masies que dibuixen entranyables paisatges i plàcids racons envaïts per la remor de les aigües que brollen. A l'esguard del seu castell, Castellar del Vallès és un municipi d'antiga tradició industrial. L'església neogòtica de Sant Esteve, construïda al segle XIX, és obra de Joan Martorell i és curiosament anomenada la Catedral del Vallès. Dalt del Puig de la Creu, acompanyat de l'església romànica de Santa Maria, s'hi troba un excel·lent mirador. Al nord de Castellar del Vallès hi ha Sant Llorenç Savall. Bressol i capçalera del riu Ripoll, situat dins el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt, val la pena perdre's pel nucli de carrers estrets adaptats a la morfologia del territori que guarden la fesomia tradicional. La Vall d'Horta, dins del seu terme, és una reserva natural excavada sobre conglomerats, gresos i argiles, coberta de boscos de pinedes i alzinars. Entre les masies de la vall sorprèn Cal Marquet de la Roca, bella edificació modernista. La coneguda Font de Llor, situada en una font de canal, respira un ambient humit i silenciós. A l'extrem nord de la comarca, tocant amb el Vallès Oriental, Gallifa conserva paisatges de singular bellesa. Els característics penya-segats o cingles de Sant Sadurní són majestuosos protagonistes d'aquesta zona, acompanyats de boscos de pinedes i fonts abundants com la de les Malloles, d'aigua fresca i cristal·lina. Dins del terme municipal de Gallifa s'hi enlaira l'església de Santa Maria, documentada al segle XI. Amb delicat estil romànic, està situada dins el recinte emmurallat de l'antic castell, del qual es conserven algunes restes. Erigit robust sobre un turó, aquest constitueix un conjunt patrimonial de gran interès arquitectònic i històric. Sabadell, l'antiga Manchester catalana, és l'altra gran ciutat del Vallès Occidental. Ciutat dinàmica i emprenedora, al cor del nucli històric hi ha l'antiga plaça Major, on es troba la Casa de la Vila. Al costat s'hi enlaira l'església de Sant Feliu, amb un singular campanar barroc. Enfront de la casa de la ciutat
s'hi erigeix un notable grup escultòric, el Monument a Sallarès i Pla, obra de l'escultor noucentista Josep Clarà. Sabadell disposa de notables edificis com el de l'antiga Escola Industrial, avui Centre Cultural de la Caixa d'Estalvis de Sabadell, d'estil modernista. O la Casa Duran, antiga masia del segle XVI. A la ciutat s'hi va produir una gran transformació urbana, l'Eix Macià, gran avinguda amb jardins, centres comercials i un formidable parc urbà, que és l'orgull dels sabadellencs. Un altre dels referents emblemàtics de Sabadell és la Torre de l'Aigua, de formigó armat, construïda l'any 1918. Dins de l'àmbit cultural sabadellenc, cal ressaltar el Museu d'Història de Sabadell, on farem un tomb pel passat de la ciutat. Tot caminant, arribem fins a l'Institut i Museu de Paleontologia Miquel Crusafont, una altra visita obligada. Les col·leccions de mamífers fòssils del terciari del Museu Crusafont són úniques a Catalunya. Des de Sabadell és tradicional l'excursió fins al Santuari de la Mare de Déu de la Salut, d'estil neoromànic, enlairat sobre la serra de Sant Iscle. A l'interior hi ha unes belles pintures murals d'Antoni Vila Rufat. A pocs quilòmetres de Sabadell hi trobem Sentmenat. Datada del segle XVIII, és l'actual església de Sant Menna, situada a l'altra banda de la plaça, on hi havia hagut l'antiga església parroquial. Al cor del nucli antic es conserva el campanar romànic del segle XII, resta de la desapareguda església parroquial. Enlairat, podem contemplar l'imponent castell de Sentmenat, gran casal gòtic en què ressalten els finestrals finament treballats. Al límit amb el Vallès Oriental hi ha el poble de Palau-solità i Plegamans. Al nucli de Palau-solità hi ha l'església romànica de Santa Maria, d'origen romànic, que ha sofert diferents reformes. Al Vallès Occidental, de terres fèrtils i clima suau, s'hi han trobat vestigis de totes les cultures i èpoques. A Cerdanyola, el poblat ibèric de Ca n'Oliver n'és un bon exemple. Tot i les profundes transformacions que s'han produït en aquesta vila en les darreres dècades del segle XX, encara hi ha vestigis importants del seu passat medieval, com el castell de Sant Marçal, totalment renovat. Un altre exemple d'època medieval és l'església de Sant Iscle de les Feixes, de delicat estil romànic. L'església parroquial de Sant Martí, edificada entre els segles XVI i XVII, fou cremada pels francesos el 1808. Un segle després va ser construïda l'actual, al cor de la vila. L'any 1994 es va inaugurar el monument a Lluís Companys, obra de Salvador Manyosa. Des de Cerdanyola també es pot accedir i gaudir del Parc Natural de Collserola. Al Centre d'Interpretació de Can Coll es pot disposar d'una completa informació sobre el parc,
els seus itineraris i llocs d'interès. Barberà del Vallès va créixer a la dreta del riu Ripoll, on es troba un dels exemplars romànics més interessants del Vallès, l'església de Santa Maria de finals del segle XI. Consta d'una sola nau i els seus absis estan decorats per la part externa amb arcuacions i bandes típicament llombardes. Al seu interior es conserven les restes d'unes magnífiques pintures murals amb escenes de l'Antic i el Nou Testament. El seu campanar, elegant i esvelt, s'imposa sobre la resta del paisatge. Dins el seu terme queden les restes de l'antic castell, que va ser convertit després en casa de pagès. Joaquim Casas va escriure evocant el paisatge del Vallès Occidental. A occident del Vallès ponentí, la muntanya de Sant Llorenç del Munt actua de balconada excepcional damunt la plataforma agràrio-industrial que presideixen Terrassa i Sabadell amb Rubí a la vicepresidència. El rocam de Sant Llorenç, vera escola per als escaladors i per als simples excursionistes, és, en realitat, un apèndix de la serralada montserratina. Ocorre, però, que entre la Serra d'Or i el fenomenal Gep Vallesà s'escola el Llobregat, i per això un muntanyam i l'altre poden presumir d'entitats geogràfiques i paisatgístiques distintes.